és, jo hi poso aquí un, bueno, poso de Fire Rules, són unes regles de foc, que és com si tu grevis en foc de temes d'internet. És a dir, això la gent s'ho ha de posar al cap i que això és així, no hi ha una altra. I que això és el que t'ha de, no de guiar, sinó que has de tenir sempre present que tu et connectes amb un, a internet i busques informació. Una, la més important de totes és la gratuïtat de les coses. La gent, no, si això és gratis, no, si això és gratis, no, gratis no hi ha res a internet. Zero, no hi ha res gratis. I això és la primera regla d'or, no hi ha res gratis. Internet, o ets client o ets producte. Com sé si sóc client o sóc producte? Molt fàcil. Ets client si pagues. Si no pagues, ets producte. Producte que vol dir, el típic cas, jo ho posaré en el món, que tothom ho entén una mica, és el món informàtic, però m'instal·lo un antivirus, és gratis. Bueno, gratis, gratis no és. Perquè en aquell moment tu instal·les antivirus i tu no pagues, per exemple, el senyor de l'empresa d'antivirus, el cel industrial, utilitzarà la teva màquina per fer proves. T'enviarà coses, a veure si es detecta, és a dir, tu seràs un entorn de proves, perquè si no, aquell element, que evidentment hi ha un munt de gent dissenyant i un munt de gent treballant, no t'ho donaran perquè sí. Val? Llavors, a darrere hi ha un màrqueting, o hi ha una presa de dades, o hi ha una telemetria, que tu pagaràs amb això. Per tant, gratis ja no és. I quan és client és que tu adquireixes un bé i el compres i el fas servir. Avui dia internet ja ha arribat al punt que a vegades, tot i ser client, continua sent un producte. O sigui que a vegades està pagant ets producte. Per tant, gratis, d'entrada, no hi ha res. I la distinció entre producte o client és que tu paguis el bé o no el paguis. O pots pagar també amb les teves dades personals, allò que dèiem, telemetria, o tu inscriure't en el teu correu, el teu nom, cognoms, adreces i tot el que et demanin, això també es forma part del pagament que tu fas en aquesta indústria. Llavors, sempre, sempre acabes pagant, sempre, d'una forma o altra. I llavors hi ha aquelles regles que t'apareixen, acceptes les condicions, clar, hi ha una llista allà interminable que si algú es llegeix tot el que hi ha allà dintre pot estar 3 dies llegint i no treure l'aigua clara tot acabant de llegir. Per tant, aquesta acceptació de condicions per temes legals hi han de ser-hi, però evidentment jo sóc del pre que això no s'ho llegeix ningú o molt poca gent. Val? Llavors, si tu necessites aquella eina per aquell moment i per aquell instant, acceptes i tires endavant, que és el que fa molta gent. Llavors, a vegades això té conseqüències més o menys greus, depenent del que hagis instal·lat o hagis adquirit com a producte. L'altra cosa és que una cosa que inclús hi va haver una llei, Alemanya va publicar volia publicar una llei de dia zero personal, vol dir que totes les teves dades d'internet tu les puguessis eliminar. Això realment és una, no sé, és un somni, perquè això és realment, tècnicament és impossible. És a dir, jo li diria a aquests legisladors que volien fer aquesta llei que això tècnicament a internet és impossible. No hi ha forma humana de borrar una dada d'internet. Hi ha dos motius principals. Un, jo penjo un contingut, el faig públic. El segon, no sé si hi ha hagut una màquina o alguna persona que m'ha copiat el contingut. Si aquell contingut para amb un altre servidor, amb un altre servei i amb una altra persona, com sé jo, si jo he borrat la foto, que ha desaparegut completament? Això, avui dia, això literalment és impossible, no es pot fer. Val? Llavors, la gent ha de tenir en compte que el que es publica a internet es queda a internet. Encara que tu borris el teu perfil de Facebook, que tu hagis borrat el perfil d'Instagram, o que tu hagis borrat el que hagis borrat de la teva xarxa social, o de les teves publicacions, o dels teus, el que sigui, xats de WhatsApp o xats de Telegram o de més, si aquesta informació l'has compartida en un segon, no hi ha garanties que aquesta informació s'hagi borrat. No n'hi ha. No hi ha, val? Llavors, per tant, el que es publica a internet és que a internet és una altra regla de foc i així és tal qual. Per això us he dit abans que s'ha de valorar molt, molt, molt tot el que es penja a internet. Encara que sembli una cosa laxa, ai, això segur que no passa res, s'ha de valorar molt tot el que es penja a internet i es publica, perquè això no se sap mai, pot tenir conseqüències. Per tant, el que avui pot ser una tonteria, demà pot ser un problema. I sempre dic el mateix, hi ha fotos que jo veig volant per l'espai del Facebook, de l'Instagram de menors, que penso, aquests pares s'han plantejat el que estan fent amb el seu fill?
el seu fill realment vol que el pengin a Instagram? O, és a dir, o inclús el fill penjant contingut dos pares. El pare realment sap el que li està penjant el fill a Instagram? És a dir, l'està penjant en aquesta situació i que això li pot causar un problema? És a dir, tots aquests aspectes és molt important que la gent s'ho plantegi, s'ho plantegi seriament. Internet, també hem de pensar que hi ha el millor que existeix a la humanitat, està a internet, i el pitjor també. I el pitjor vull dir el pitjor de lo pitjor que us podeu imaginar, és a dir, el més inimaginable pitjor està a internet, el pitjor del pitjor, i també les millors persones també hi són. Per tant, penseu que en el ventall de lo millor i el pitjor hi ha molts matisos entremig, per tant s'ha de vigilar molt, molt, i mai una mesura s'obre, sempre s'ha d'anar molt al cas. I internet, bueno, és el que és, i hem de saber que és un, bueno, és un lloc que hem de vigilar, tots hem de vigilar, no, hem d'estar sempre al cas, atents, i bueno, ja et dic, no deixem de trobar bones persones, però malauradament també hi ha de dolentes, com a la vida real, vull dir, no deixa de ser el nostre, no deixa de ser la humanitat com és. L'altre aspecte que també he comentat abans és la privacitat. La privacitat és un fet que va de la mà totalment lligat a la seguretat. I aquesta privacitat ens afecta en el present, actual, com en un futur. I penseu que els nostres fills hauran d'entrar al mercat laboral i les grans empreses de... que entren, les grans ETTs, diguem-li, o empreses de que fan, en aquest cas, selecció de personal, diguem-ho així, a nivell global i a nivell també local, genera perfils. Genera perfils que a vegades poden ser una mica odiosos perquè no són estrictament la realitat, però que evidentment una empresa quan ha de contractar, d'entrada aquest perfil li dona una veracitat i això pot complicar la vida de qualsevol. Val? Llavors és molt important el que us deia abans, intenteu mirar molt bé què publiquen els vostres fills a internet perquè això els hi pot passar una factura, i els adults tres quarts del mateix. Mirar molt bé què publiquem a internet perquè ens hi pot anar o una feina o una relació o altres coses, que tothom hi posi el que vulgui, però pot ser un tema a tenir, bueno, ha de ser un tema a tenir en compte. L'altre, en aquestes Five Rules, després d'aquesta diapositiva vaig posar aquesta, que és orfandat digital, i aquesta vaig optar molt de posar-la a l'inici de la introducció, darrere del nadiu digital i de l'analfabet digital, no? La persona que, sí, bueno, la tecnologia però no la toca, i en realitat és un analfabet digital i té un problema greu, i aquesta diapositiva la volia encaixar en allà, però vaig pensar que encaixava millor en aquest tema, no? En el paper dels adults a la nostra societat. I l'orfandat digital deriva, aquí jo ho explico en text, no? L'abans tecnològic i de més, i queda molt maco, però és que no em cansaré de repetir que donar un dispositiu com un mòbil a un nen i deixar-lo en una taula i tu dedicar-te a parlar amb el teu amic o amb la teva parella, amb el teu company, amb qui sigui, i deixar-lo sol amb un aparell com aquest, és una irresponsabilitat enorme, però enorme. Per què? Perquè imagineu-vos que l'home va anar a la Lluna amb una mil·lèsima part del que té això de potència, i això és internet. Aquí hi ha el que us he explicat abans, el pitjor i el millor del món. El vostre fill pot veure contingut que no és adequat ni a la seva edat ni a la seva situació, i no pot, i pot no interpretar-lo correctament perquè no té els coneixements ni la maduresa per fer-ho. Aquests dispositius són una bomba de rellotgeria a les mans d'un nen, perquè poden haver-hi moltes altres coses a part d'això. Pot generar addiccions al joc, pot generar addiccions a xarxes socials que no li tocarien ni per edat ni per moment tingui a les mans ni gestionar-les, i evidentment també li pot suposar un problema al pare si el pare té aquí comptes bancaris. No t'explico els problemes que jo he vist d'aquest tipus. Jo no els he vist a la meva persona ni al meu entorn, però sí a nivell professional, bueno, n'he vist uns quants. Problemes greus, realment greus. Pagaments enormes i que s'han fet a través del mòbil, perquè el pare deixa el mòbil al nen i el nen es compra el joc, tot el que va derivat del joc i tot el que pot. I el pare, com que no és conscient d'això, li arriba la factura al banc i el pobre senyor aquell no pot pagar ni la mensualitat del seu habitatge.
Per això us dic que donar un mòbil tal qual a un nen és una irresponsabilitat enorme. I ho comparo també com agafar un nen de 4 o 5 anys o de 6 anys o de 7 anys, un menor, diguem-ho així, te'n vas al Raval de Barcelona, deixes el nen allà i li dius, mira nen, d'aquí 3 hores et vinc a buscar, queda't aquí. Si tu te'n vas al Raval de Barcelona, doncs bueno, en aquests moments hi ha prostitució, delinqüència, pedastres, hi ha absolutament de lo milloret de la societat allà dintre. Llavors, clar, si tu deixes un nen de 5, 4 anys, 6 anys en aquesta situació, és una responsabilitat, no? Tots estarem d'acord que és una responsabilitat. Doncs deixar-li un mòbil és la mateixa o pitjor, perquè encara pot anar molt més enllà. Per tant, jo ho comparo a aquest nivell. Hi ha pares que s'espanten o s'esglaien del fet de dir-li això, però és que és la realitat és aquesta. És a dir, com a pares hem d'entendre que això és un dispositiu perillós i els estem donant una informació que no li tocaria, ni per edat ni per moment. I aquí, en aquest cas, parlo de quatre coses que en els menors sol ser bastant habitual. Una és l'addicció al joc. És a dir, hi ha molts menors que, bueno, habitual en el sentit dels que estan molt lligats en els mòbils i els deixen sols, els que pateixen aquesta orfandat digital. Solen agafar addiccions al joc, és molt habitual. Llavors, els jocs que juguen no són adequats a l'edat. Jo veig nens de 6 anys jugant a Fortnite, jo penso que el Fortnite no és per un nen de 6 anys. A més, ja, els jocs tots tenen un codi PEGI, té aquest nom, i aquest codi PEGI porta l'edat en el qual el nen pot jugar en aquest joc. A més, hi ha totes les prescripcions del fabricant del joc i del temps del qual el nen pot jugar. Per tant, la informació hi és. L'altra cosa és que com a pares prestem atenció a aquest tipus d'informació i és vital que la prestem. I si un nen de 7 anys et demana un joc que diu més 18, perdona, no és el seu joc aquest. Quan tingui més 18 que utilitzi aquest joc. Evidentment hi ha amics, hi ha amistats, però com deia abans, hem d'educar el nen i hem de dir-li que amb jocs de més de 18 anys no jugui, perquè ell no està preparat per fer això, per jugar aquests jocs. I no li hem de prohibir, l'hem d'educar. Aquest és el fet, educar. L'altra part important d'aquest tipus d'addiccions són les comunitats virtuals de jocs. Això la gent que no està molt posat en gaming no ho acaba d'entendre. I les comunitats virtuals, imagineu-vos a vosaltres una xarxa social, però que a més juga. Va, quedem per fer un FIFA, va, i juguem. I ens passem 12 hores jugant al FIFA, des de les 9 del matí fins a les 9 del vespre jugant al FIFA. El FIFA no és un joc que sigui agressiu, poden jugar els nens de 5, 6, 7 anys, però no és un joc, és un joc que genera addicció i és un joc que els adults també hem d'estar a sobre. És un nen ha de jugar unes hores, no pot estar 9 hores jugant o 5 hores jugant un joc sense parar i sense respirar tota l'estona. És a dir, hem de posar mesures en tot aquest joc. Val? I les comunitats virtuals el que fan és que l'addicció encara arribi a un nivell més alt. És a dir, s'ajunten, fan com un apartat d'amistat i entre ells juguen. I aquesta amistat pot ser amb gent de tot el món, no cal que siguin gent local ni l'amic de l'escola. Les comunitats virtuals de jocs són gent de tot el món i de totes les edats, allò que us deia. Molta gent i no dic que ho siguin, hi ha gent que capta menors a través de les comunitats de joc. És un punt important de partida. Val? Estiguem al cas amb qui es relacionen aquestes comunitats. Allò que parlàvem d'establir una relació de confiança entre pares i fills i filles, pares i mares i fills i filles, és molt important, perquè estaria bé que la nostra filla o filla, mira, pare, m'he connectat a aquest joc i mira, he fet aquesta amistat. I el pare vigilés aquesta amistat, vigilés quin contingut, quins missatges li està enviant aquesta amistat. És a dir, no hem de deixar davant del nen, davant del joc, i hem d'estar a sobre, i de les comunitats virtuals encara més. I l'altre aspecte que ja hem parlat abans és de les xarxes socials i el valor dels likes. Se senten valorats amb els likes i el like no pot ser mai un valor. Hem d'educar que un like no és un valor, no és un valor factible. El valor és l'esforç, la feina del dia a dia, l'escola ja dona uns valors i dona uns likes que són les notes, per tant allà està reflexat el teu esforç i les teves habilitats, i això és el que hem de reforçar, no els likes de les xarxes socials ni de les entorns virtuals de jocs, que també hi ha likes. Aquí també volia fer un petit esment a un tema que he dit abans, no?
d'aquest contingut inadequat dels PEGIs, programes de control parental ajuden a controlar això, és a dir, són eines que ajuden, no són les eines, control parental, té nen, 4 hores aquí amb el mòbil, jo em poso a parlar i me'n vaig aquí i et deixo sol. Està bé que el tingui, que ja és el control, és una manera de tenir-lo controlat, però hi hem d'estar presents. Nosaltres som el millor control parental que hi ha, els pares. El control de les aplicacions parentals són eines que ens ajudaran molt, molt, però que també hi hem d'estar a sobre, no són infal·libles, i hem d'estar a sobre. L'altra cosa principal, el que us he explicat abans, hi ha tècniques evolutives en el món de la informàtica, gent que posen psicòlegs, neuròlegs, psiquiatres, per fer els jocs més addictius. I aquestes addiccions són molt, molt fortes. I en psicòlegs se diuen que són pitjors que les drogues, moltes d'aquestes addiccions, i que tenen períodes de neteja molt importants i que n'hi ha algunes que poden arribar a causar danys. O sigui, això ho diuen professionals de la psicologia, jo no, o psicòlegs. Val? Hi ha programes de desintoxicació d'aquestes tecnologies, per això és molt important regular temps de joc, temps de pantalla, és a dir, no tot s'hi val. I s'ha d'ensenyar que la informàtica, un ordinador és una eina de treball, és una eina d'aprenentatge, també és una eina per jugar, però que tot té el seu temps i el seu moment. I això també hem d'educar en aquest sentit, perquè aquestes eines estan aquí, per tant no les podem ignorar. I que ja us he explicat abans que el millor control, i torno a repetir, som nosaltres, ningú més. Ara, si volem passar a la tertúlia sobre l'orfandat digital, m'agradaria molt que em donéssiu la vostra opinió i si us ho he explicat, ho veieu reflexat en el vostre entorn. A mi m'agradaria dir, no, tot això que parlaves ara, Jaume, a mi m'ha fet pensar en un documental que vaig veure a Netflix, no sé si l'heu vist, que es diu El dilema de les redes sociales, no, que parla de tota aquesta manipulació emocional, del famós algoritme, no, de com ens fa estar que seguim fent scroll i mirar i els likes. I llavors, clar, allà parla molt de la part negativa, però llavors vosaltres, no, com a mares, què creieu que podem fer? No? També això que deia el Jaume, l'aprenentatge juntament amb ells, estar a sobre de què fan, què creieu que es podria, o que feu vosaltres per dir, ostres, vull compartir, doncs jo faig això i em funciona. Clar, jo basant-me a la base de que té una nena, la més gran, de 6 anys, vull dir que ni xarxes socials, ni TikToks, ni històries d'aquestes, no en té, però sí que a vegades també he de dir que els mòbils, tablets, Netflix, tot això, he intentat, bueno, pues, si t'avorreixes o sigui, intenta jugar primer que una pantalla, he intentat sempre utilitzar això. He de dir que he fet servir pantalles en moments puntuals com soc autònoma, que treballo des de casa, en aquell moment vaig a full de feina, necessito, entre cometes, diguem-ho, que em deixés en pau, no? I sé que una eina com aquesta és com la tindré entretinguda. Al cotxe, que fem viatge de 4 hores, després d'haver estat pintant, menjant la migdiada, no sé què, al final el nen està agobiat, és com, té, no? Que també jo crec que potser és un error meu, no? Que estic fent servir això com a, jo de dir, com a últim recurs. Però quan l'utilitzo, això que deies de l'addicció del joc, sé que el 80% de les vegades, quan dic, vale, ara ja està, quan jo dic, ja, ara ja tens que deixar, tinc un pollastre muntat segur. Segur. Vull dir, jo tinc que negociar molt, en el sentit, estem arribant, o ja portes una hora, en 5 minuts vull que deixis el mòbil o la tablet, no? I vull que el paris tu, no vull treure-te'l de les mans. Llavors, sí que moltes vegades és, vale, sí, i ho fan, però quan no ho fan, o quan necessiten, és que no, que, és que un moment, un altre està acabant, i dius, aquesta sensació de dir, no, o sigui, basta, no vull, que aquesta addicció, no, espera't un moment, és que tinc que donar-li un croissant al bitxo aquest, perquè si no se'n morirà, i dius, no se'n morirà, o sigui, és virtual, no existeix això, saps? I això és el que, bueno, que com deia abans, no? Que em preocupa el tipus de joc, a vegades, sí que jo sempre intento, quan dic, mama, puc, no sé què, vale, pues a veure, què vols, no? Jo sempre miro què és el que vol, vale, això, vale, em sembla perfecte, però quan potser t'entretens i no estàs a sobre, de cop i volta, no sé com, desapareix el que estava fent, s'incorpora una altra història, un vídeo, no sé què, i allò que dius, què estàs mirant?
què és això, no? I com ha arribat aquest vídeo a ficar-se quan jo t'he dit sí a això i de cop i volta t'han ficat unes nenes que parlen, que expliquen com maquillar a una muñeca, o sigui, no, com ha arribat aquest vídeo? Jo vull saber com gestionar això, he de dir, no vull que miris aquestes coses que jo crec que són absurdes, que no serveixen per res, a mi que juguis a un joc pues, que t'ensenyi a sumar o a qualsevol història, pues, ho veig bé, jocs a la teva edat, té 6 anys. És que no tens que veure uns vídeos d'unes nenes que no serveix per res aquest vídeo. Jo vull saber com controlar que la meva filla no miri aquestes coses i poder-li deixar en certs moments la tecnologia perquè ella es pugui distreure en, bueno, en ratets que ella cregui o que jo cregui. Doncs això és un control parental. Exactament. Jo això, per exemple, parental. I mira que em considero una noia jove, tinc 34 anys i creia que estava bastant ficada en el món aquest tecnològic i m'estic donant ara que les meves filles estan incorporant-se, que dic, no tinc ni idea, o sigui, de com controlar tot aquest món, o sigui, és molt més gran del que jo creia que tenia controlat. I per això és com jo, abans que m'enganxi al moment aquest de més adolescents, que més grans, dic, jo he de tindre molt segur això per poder educar i que ella també pues, bueno, sàpiga moure's per tot això. Bueno, i és a dir, que no té ni xarxes socials ni històries d'aquestes, però per exemple, ella no, però té moltes amigues que sí, més grans potser, germanes, amics, no sé què, i ho té, i ho veu. O sigui, la meva filla de 6 anys sap el que és un TikTok. Una nena de 6 anys no sap fer-lo servir, no té ni idea d'això, quan ho graves, on va, què fa, quan va, o sigui, no té ni idea de tot això. Però la paraula de la seva boca ha sortit. Fas un TikTok, mama? Dic, no, no estic fent TikTok, estic treballant, estic fent el que sigui, no? I dius, hòstia, preparémonos, no? Que vienen curves, sí, perquè curva, sí. Abans, pues, bueno quedaves i ara quedes per fer TikToks i coses d'aquestes, i dius, puf. De dir, no, la teva filla encara no hi ha arribat, però ja et planteges pues que hi arribarà. No ha arribat ella, però al seu voltant, clar. Saps? Hi ha nens que hi arriben i a vegades es graven i bueno, sí, en Jaume, bueno, d'aquí una estona, quan acabem aquest debat, que ara donarem la paraula a la Sandra, ens explicarà algunes eines per controlar. Sí, sí, jo... Ai, a l'Eva, perdona. Sí, sí. Digue, Sandra. Eva, tu potser, al tenir nens més grans... Jo hi ha dues coses que sí que no... Bueno, una que no m'agrada gens és el que has parlat de les addiccions. O sigui, jo crec que és brutal el que s'està movent a internet amb aquest tema, perquè, o sigui... Tot, des de que ens han, per exemple, tu vas a la botiga i els productes estan posats estratègicament perquè et quedis el que volen que et quedis, no el que tu vols quedar-te. I a internet això és molt bèstia. O sigui, tu busques, jo què sé, una bicicleta i o sigui, estàs una setmana rebent tope d'anuncis de bicicletes i de no sé què, i al final et dones compte de que sempre que busques alguna cosa o sempre trobes les mateixes pàgines o sempre vas a parar al mateix lloc o dius, però jo vull sortir d'aquí i no puc sortir, sempre sembla que t'encarrilin cap a un lloc. Això és un clar exemple del que us deia abans d'internet gratis. Internet no és gratis. En aquest moment, quan et surten aquestes telemetries, per aquest producte. Quan surten aquestes telemetries? Google, el buscador, aquest senyor s'ha d'alimentar d'algun lloc, no? Evidentment, té unes búsquedes, té unes empreses que paguen per fer publicitat dirigida. Hi ha altres buscadors que no són Google. Jo com vaig començar amb informàtica, Google precisament no era el millor buscador, el millor buscador en aquell moment era AltaVista. I Google, jo l'havia vist d'inici, que demanaven diners inclús d'invertir, vaig fer molt malament però em vaig invertir en aquell moment, i AltaVista era fantàstic. Ara n'hi ha d'altres també de buscadors, hi ha Brave, hi ha Opera, hi ha altres buscadors a part de Google i navegadors browsers que tenen buscadors interns i motors de cerca que funcionen molt bé, tant o millor que Google. L'única cosa que Google, per la seva senzillesa inicial que va tenir, és el que més ha calat a la població i són eines que per un tema que sincerament, tècnicament desconec, passa igual que el WhatsApp. Per què WhatsApp té més èxit que Telegram? Jo no ho entenc. És a dir, l'eina Telegram és molt millor que WhatsApp. Ara WhatsApp s'ha posat bastant les piles, però a l'inici d'Android era una cosa que no en tenia. Com pot ser que la gent instal·lés WhatsApp
quan Telegram era mil vegades millor que WhatsApp. Tenia una seguretat i una privacitat enormes. Gestió punt a punt, encriptació de dades. WhatsApp fa dos dies que té encriptació de dades. Fins ara viatjaven obertes i la gent tenia converses, converses íntimes i de tot tipus en aquella xarxa, bueno, en aquell entorn d'aplicació web, ai, d'aplicació mòbil. Clar, això són de les coses que no, la gent ha de començar a aprendre en el món de la digitalització, que ha d'utilitzar eines que surtin d'aquestes telemetries, d'aquestes fonts que siguin productes tan descarats com és això. Tu estàs parlant, t'han fet telemetria, pum, t'envia la publicitat dirigida. I tu parles de barques i t'enviaran barques, i parles de cotxes i t'enviaran cotxes, i si tu dius la marca del cotxe, t'enviaran el cotxe amb de la marca que has parlat, sí, i del model que has parlat. Vull dir que és molt incisiu. Evidentment, per això us deia que la privacitat en aquests moments és, bueno, i seguretat van de la mà. Inclús moltes aplicacions, l'apartat de seguretat posa privacitat i seguretat, perquè realment és així. És que realment és així. Que té un avantatge, quan tu crees un perfil per buscar algú, té l'avantatge de dir, mira, m'ensenyaran allò que jo necessito, perquè em volen ensenyar, jo què sé, patinets, si jo sóc una persona gran i no vull, bueno, ara poder sí, però fins ara no hauria un patinet, però que arriba un punt que has de ser molt crític, perquè et dona la sensació de que et manipulen i de que acabes comprant i consumint aquell producte que ells t'estan publicitant o que volen. I això és el mateix, doncs, que els anuncis de la tele de la Coca-Cola o que qualsevol cosa que es vol promocionar, no? que tot funciona així i tot té la seva part psicològica sota. I bueno, que per aquest cantó, pues, realment amb gent més vulnerable, que són els nens, encara que no tenen format aquest sentit crític, pues, jo crec que, bueno, que és un perill, no? L'altra cosa que volia comentar amb aquest punt és que o sigui, el fet de, per exemple, allò que dèieu, no? de consumir vídeos així... Scrolling, això és la tècnica, es diu scrolling. O sigui, arriba un punt, avui ho comentàvem amb la meva filla gran, que arriba un punt que tu estàs mirant un vídeo, però ja busques el següent i no pares atenció, no? O sigui, se te'n va la ment d'un lloc a l'altre. I ella em deia, jo m'he donat compte de que he perdut capacitat d'atenció, de parar atenció en una cosa, o capacitat de concentració i de memòria, perquè com que allò et ve tan donat, només has de consumir allò pels ulls, no has ni de pensar, no has ni de... I això ara em lliga amb... en una d'aquestes vegades que ens hem trobat per preparar això, comentaves els llibres desapareixeran. Paper. Però jo en una xerrada aquell home em va començar perquè va dir, en els llibres que tu has de llegir, has d'imaginar-te l'escena que estàs llegint, t'has de teletransportar o t'has de... Bueno, no sé, que el cervell treballa més i inclús la memòria, t'has de recordar de què deia al principi, de qui era el personatge, del nom, d'on va passar això, no sé què. Treballes molt més aquests aspectes del cervell que quan el que tu reps, la informació que tu reps, la reps només sempre amb imatges, això no ho has de treballar i ho vas perdent. I a mi això m'ha fet pensar en això, no? Que com, o sigui, no sabem com afecta tota aquesta tecnologia en un cervell que s'està desenvolupant, no? A veure, jo penso que el problema dels llibres, jo ho he dit, jo veig els nens que van a l'escola amb maletes amb rodes, perquè pesen tant els llibres que ja van amb rodes, vull dir, si no es carreguen l'esquena. Clar, al segle XXI això jo, per mi és horrorós que passi. O sigui, perquè el seu format no és el paper, els nens el seu format ja no és el paper. O sigui, el paper és el nostre format, els adults, el que hem viscut nosaltres. Ells no és el seu format. Un nen hauria d'anar a l'escola amb un portàtil o amb una tablet o amb un dispositiu, perquè el seu entorn digital, ara, no de futur, ara, és un dispositiu. És a dir, ell, la matèria, ell ha d'entendre que l'ordinador serveix per estudiar. Ell pot llegir i imaginar llegint una pantalla, no hi ha cap problema. Hi ha pantalles que estan pensades per no fer mal, millors que els llibres.
hi ha books, hi ha e-books que tenen unes pantalles fantàstiques, millor que el paper. Reflexa, no reflexa la llum, són molt més saturadores de la llum que et ve del, bueno, de la reflexió de la llum, i va millor per la vista. Que això no vol dir que les pantalles d'ordinador siguin perfectes per la vista, no dic això. Dic que hi ha formats de lectura que són digitals i que són fantàstics per la vista. I aquests e-books poden contenir 4.000 llibres de dintre. Per tant, digue'm quin període escolar cap de nosaltres ha tingut 4.000 llibres, ningú. Per tant, amb un e-book d'aquests un nen pot estudiar tranquil·lament i li podem ensenyar a utilitzar les eines digitals per fer punts i com marcar-se, com fer comentaris, i serveixen igual. L'únic problema és que el que els ensenya no ho sap fer-ho. I què és el problema? Per això deia que l'escola, en aquest cas, el sistema educatiu té una mancança de professionals que estiguin avasats a les eines de digitalització. No en saben. Per tant, no poden ensenyar-ho. És impossible. És a dir, no tenen aquest coneixement o aquestes habilitats per ensenyar això. I com fer aquestes eines? Tenen dificultats. Per tant, aquests professionals ensenyant la seva matèria, que serà matemàtiques, llengua, el que sigui, però no tenen aquestes capacitats per ensenyar-los això. I parlo de, a nivell digital i també a nivell idiomàtic. L'idioma és l'anglès. Jo veig els nens a les escoles, digue'm amb quin nen de 7 anys pots mantenir una conversa en anglès. En cap. Jo, per mi és un dèficit brutal. En un món com ara que estan discutint si fa una hora castellà o una hora català, posa anglès, posa una hora d'anglès, no cal que discutiu, perquè aquest nen haurà de fer classes en anglès, haurà d'aprendre socials en anglès, haurà d'aprendre matemàtiques en anglès. Per què? Perquè quan aquest senyor rebi un nivell superior, aquest senyor no tindrà llibres ni en català ni en castellà. Els llibres tècnics més importants estan tots en anglès, no hi ha cap de traduït ni al català ni al castellà. Per tant, si aquest nen vol ser un bon professional en un món globalitzat, que això no ho hem de perdre de vista, globalitzat, vol dir que els nostres fills hauran de competir amb xinesos, coreans, americans, canadencs, amb tothom. No tindran una frontera de... No hauré de competir amb el nen de Vic o amb el nen de Barcelona, no, no. Hauré de competir amb els nens de tot el món. Li hem de donar totes les habilitats possibles i eines perquè ells desenvolupin en l'entorn actual. Perquè el futur, jo no el sé, ni ningú. Per tant, l'actual és aquest i li hem de donar les eines del món actual. I és, jo per mi aquesta és la meva gran queixa del nostre sistema educatiu, que estem perdent una oportunitat de donar als nostres fills més potencial a tots nivells. I penso que en aquests moments això no s'està fent. Penso, ojalà haguéssim tingut un professor i ens hagués criticat això. Però jo crec que en aquests moments no hi és això. Jo almenys a la meva filla a l'escola no l'hi veig. A nivell personal jo això no ho veig a l'escola. Bueno, tinc que pagar-li potser... classes d'anglès, tinc que pagar la classe, li faig la ofimàtica a casa, és a dir, faig jo coses, però jo no veig que a l'escola, ja ve amb la formació reglada, però penso que falten coses, no n'és suficient avui dia. Potser hi ha d'haver, no?, un canvi de mentalitat, sí, més gran, tant a nivell educatiu, i llavors nosaltres doncs, intentar, no?, això que tu deies, de guiar-los i mirar com ho podem fer. No? Llavors, una bona notícia, per això que parlàvem de les addiccions, vaig llegir una notícia l'1 de juliol d'aquest any, que deien que, per exemple, el TikTok, que parlàvem abans de les addiccions, ha eliminat més de 7 milions de comptes de menors de 13 anys. Que vulguem dir, suposo que les xarxes també estan començant a veure doncs, que potser hi ha perfils de menors, i he pensat, mira, és una bona notícia també per comentar, de dir que des de les grans empreses que hi ha darrere doncs, també s'estan movent per dir que aquí hi ha menors, hi ha informació confidencial i les han vanejat i tancat. Hi ha països que és un delicte, eh? És a dir, està tipificat per llei que si el teu fill té una xarxa social, sigui, encara que sigui un Gmail, és un delicte. Llavors, com a pare, et toca responsabilitzar-te d'això. Hi ha països que ja estan en aquest sentit. Jo penso que sempre que tu poses un càstig, a mi no m'agraden, la veritat. Que hi hagi lleis que castiguin a la gent perquè no fan les coses que han de fer, doncs a mi no em sembla correcte. Crec més des del punt de vista de l'educació. Has d'educar a la teva població, a la gent, a entendre el món que estem vivint i com han de fer-ho. Evidentment que hi haurà gent que no complirà la llei, encara que posis una llei, on cal que no la posis. Jo crec més en l'educació. Hi ha països que ja et dic, hi ha lleis que van en contra d'això. Menors amb xarxes socials amb 7 anys, un TikTok, és un delicte. Aquí no, eh? Però hi ha països que això és un delicte ara, actualment.
És que això. Amb això de les addiccions, jo crec que algú s'ha de fer, perquè el que és addicte a algú, el primer problema que té és que no s'ho reconeix. Començant, bueno, des del tabac, o qualsevol consumició d'aquestes, o i l'internet també, no, no, jo no estic enganxat a les xarxes. I t'ho diu així, eh? Sí. És el primer pas, no? Reconèixer que tens una addicció. I més quan està a tot arreu, saps? Que tu dius, va, a casa no, però t'aniràs a casa un amic, sí, t'aniràs a no sé on, sí. A tot arreu està. Que això deies els 7.000 eliminats, però penso que hi ha un millor més, saps? Sí, sí, clar, sí, totalment. Saps? I penso, dius, que sí, jo sí. Crec que directament no es tindria, o sigui, eliminar tot. Hem eliminat a 3.000, a 7.000, no? No, no, és que eliminar a tots els que a tots són menors. A tots els que siguin menors, no, sí. Que no, que no es deixi ja directament. Jo tindré una mà a les empreses d'aquest tipus d'empreses tecnològiques, que clar, hi ha coses que són molt complexes d'eliminar, de borrar i de filtrar. TikTok suposo que ha trobat una manera de filtrar aquests 7.000, però evidentment si jo sóc un pare, un adult, i jo li dono al meu fill el mòbil perquè es faci un TikTok, bueno, difícilment el senyor de TikTok sàpiga que és un nen qui ho fa i no un adult. Jo ho deixo aquí, eh? És a dir, jo penso que ens hem d'autoresponsabilitzar tots i la indústria, evidentment, que té una part de culpa molt gran, perquè llença els productes sense aquella mena de fórmula que hem fet abans de barreja, que no hi posa l'ètica social en les seves aplicacions, a dir, ei, al tanto, llencem això, però això pot causar aquests mals a la societat o als nens. La indústria, jo penso que en aquests moments té que fer una gran reflexió i pensar que està fent un dany molt gran a molts nens, a molts menors, i que això en un futur no gaire llunyà sortiran les conseqüències greus de tot això. I bueno, algun responsable haurà de dir què es fa amb tot això. Jo crec que també des de l'escola, igual que abans antigament no es parlava de sexe ni de drogues, i de cop i volta va ser com un s'ha de parlar de sexe i de drogues, no? I tothom, vinga, parlem. Doncs crec que això està com una mica passant, no? S'ha de parlar d'això, s'ha de parlar de les conseqüències, sobretot abans de que siguin, jo crec, adolescents, perquè un cop són adolescents, o sigui, els dins, ja per aquí, els dins, per aquí. És que més no... difícil. I bueno, jo crec que s'ha de fer això abans de que comenci el boom aquest de l'adolescència, sí, que si tu, després ja no pots parar-ho ni si controlar-ho. Si tu dones unes eines educatives i ell té aquesta consciència com a nen i ha crescut amb aquesta consciència, ell té unes, té unes eines per gestionar. Però si no té les eines, no es pot gestionar el que no té eines. Per això us deia que és tan important l'educació, i torno a repetir-ho. Sóc un pesat amb això, però és que és la veritat. És que és educació. Que és educació, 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 i prou. Tu com a pare pots, no, aplicar aquesta educació als seus fills, però tu no saps l'educació que reben els altres, no? Per això jo crec que des de les escoles, almenys, ostres, faràs que almenys una mínima base d'educació els nens tinguin, que després a casa seva, amb les seves famílies, cadascú faci el que vulgui, però almenys partint d'una mínima base com les quatre pautes que estem dient i els pros que hi ha i les coses bones, no? I després ja... Esperem doncs que les escoles i els centres educatius es posin una mica les piles, ara de moment no, autoresponsabilitzar-nos del que depèn de nosaltres, i una de les coses que podem fer és el proper tema de les diapositives, no? Parlar de la privacitat, no? Què podem fer nosaltres per encaminar el que podem fer i el que no poden veure els nostres fills o filles.